El bosc de la Mitja ja té un nou arbre. Es tracta d'una alzina que aquest matí han plantat els alcaldes de Granollers, Les Franqueses i Canovelles. Una tradició que arriba a la seva 14a edició i que marca l'inici dels actes previs de la Mitja Marató, Granollers, Les Franqueses, La Garriga. Canviem el roure a l'any olímpic. Llavors, per tant, els tres alzines, un roure, i és la nostra petita contribució, però bàsicament és el tema aquest de ser el primer acte que fem de cara a la Mitja, no? Que aquest any hem canviat la data, que passem a l'últim diumenge de febrer. Una plantada a l'arbre que ha servit també per conèixer més detalls d'aquesta 33a edició. Una nova entrega de la Mitja Vallesana que endarrereix la seva data de celebració. Enguany la sortida tindrà lloc el 24 de febrer. El que no canvien són les tradicions prèvies a la cursa. Tradicions com el quilòmetre de la Mitja, que enguany tindrà dues entregues. La primera, la del quilòmetre 13, i una altra en memòria de Martí Bataller i Xavier Pucurull, els dos exjugadors de Balonmano Granollers i Club Handbol Canovelles, morts en accident de trànsit ara fa tot just 3 mesos. A l'arribada, just davant del Palau d'Esports, posarem la placa i serà el dia que juga la selecció catalana femenina i masculina que aprofitarem per fer-ho conjuntament amb les famílies i així. Que és perquè ells havien sigut voluntaris nostres, les famílies ens han ajudat moltes vegades i ens semblava que havíem de tenir un record per ells. Un alzina que enguany té, a més, un padrí. Abilio Carnicero, excorredor amb fins a 25 participacions a la Mitja Vallesana, ha volgut apadrinar enguany la plantada del bosc de la Mitja en memòria del seu gran amic i recentment desaparegut, Norbert Girbau.